Hola, molt bones prada. Així estem en Hotel RH Bairen de la platja de Gandia en primera línia per a oferir-los entrevistes en este temps de magazín, així, a Telesafor. Avui anem a parlar de Carrega'ns. Ese és el lema, l'eslògan de l'acció solidària que va desenvolupar el pròxim dia 15 la gent, els membres de la Germandat del Sant Sepulcre, que formen part de la Setmana Santa de Gandia. Treballen tot l'any i és una causa solidària per a replegar roba per a la gent que ho necessita. Així és que volen que nosaltres participem i des d'ací anem a fer-nos ressò d'aquesta crida solidària per al pròxim dia 15 de la mà de la Germandat del Sant Sepulcre. Entrem ja en matèria, en el test de magazín a Telesafor, i us ho comentàvem, encara queden uns quants mesos perquè arribi la Setmana Santa, però avui anem a parlar d'una germandat, de la del Sant Sepulcre, perquè el pròxim dia 15 d'aquest mes de desembre hi ha una nova cita a partir de les 5 de la vesprada amb Carrega'ns, assaig solidari, ja saben, una campanya solidària que hem emprès aquesta germandat del Sant Sepulcre i volem saber tots els detalls i al mateix temps recordar un poc la història d'aquesta germandat del Sant Sepulcre. Amb nosaltres el germà major, Ernest Messalles. Ernest, bona vesprada. Hola, bona vesprada. En ganes que arribi el pròxim dia 15, no?, una segona edició d'aquesta campanya. És la segona vegada. Sí, és la segona vegada. En ganes que arribi el dia 15 i en ganes que arribi la Setmana Santa, també. Hi ha que tenir més paciència, encara falten uns mesos. Sí, sí, però com nosaltres treballem tot l'any, la Setmana Santa, qui es pensa que és una setmana està molt equivocat. Ara us contarem el treball que suposa al llarg de l'any i les diferents activitats que es desenvolupen. També s'acompanya un dels portadors del Sant Sepulcre, Carles Navarro. Carles, bona vesprada. I portadora també de la Germandat de Sant Sepulcre, Amparo Pérez. Amparo, bona vesprada. Bona vesprada. Doncs bé, el dia 15, Carrega'ns, assaig solidari. Conteu-me, entre els tres, de què estem parlant i com va sorgir aquesta iniciativa. Bé, doncs, si voleu començar jo. Sí, és... La iniciativa sorgeix perquè l'any passat, fa una seixantena d'anys que el Sepulcre no eixia muscles, eixia sempre en carro, i l'any passat la directiva que va entrar va decidir, encapçalada per mi, però la directiva, entre tota la germandat, vam complir un somni que era treure el Sepulcre a través de muscles. Per a poder portar a terme això, vam decidir fer una espècie de trono fals, que és senzillament un trono que té les mateixes dimensions que el Sepulcre. Per què? Per a que poguessin assajar els portadors, etcètera, girar cantons, les dimensions són 8 metres per barra, és diferent. L'únic que no té és el pes que té el Sepulcre. El que el pes el posem, depèn dels portadors que venen. El sac es poseu, eh? El sac perquè pes es poseu. Depèn dels portadors que venen als assaigs, fiquem sacs perquè tinga un poc més de pes i de més. Llavors, este trono fals, per dir-ho d'alguna manera, es pot carregar de coses. I, bueno, els portadors, com no la pensen que no la fan, van decidir, bueno, per què no agarrem i fem un assaig, una campanyeta solidària, a veure si som capaços, la gent de Gandia, de carregar-nos més del que nosaltres som capaços de portar. I d'ahir es carreguen. I després ja comencem a pensar a veure què podem carregar, perquè clar, n'hi ha molt d'animal. I bueno, vam decidir, vam parlar en aquest cas en el Preventori, vam parlar en Juan Miguel Lloret, vam parlar en el Centre d'Acollida de Sant Francesc, vam parlar en Càritas, tenim gent de la Germandat molt propera a Càritas, directius d'allí, i ens van dir que la replegada de robots sempre els anava bé, o sigui, és una cosa que es fa malbé, es canvia, tot tipus de robots, això sí que, per favor, sí que vull dir-ho, o sigui, robots de llit, llençols, mantes, edredons, el que penseu que no aneu a donar-li un ús a la gent més necessitada, a nosaltres ens ve molt bé. Com a portadors i portadores suposo que serà una part també molt emotiva, molt especial, perquè a part del moment de portar la imatge, aquesta vessant solidària també ompli com a persona, no? Formar part d'aquesta història. I més en aquesta època, no? Saps que hi ha molta gent que necessita i a tu sempre et molesta en l'armari i al final no saps què fer. El que sí, vam estar en una reunió, sobretot roba de dona, xaquetons i patxiquets, que sabem que tenim el Preventori, també fa falta, sense vergonya, que tiren. És molt bonic veure com la gent de Gandia, sobretot, comparteix el mateix criteri que nosaltres i veus que venen molta gent a tirar les bolses damunt del trono
I la veritat és que creguem que aquest any serà molt millor que l'any passat. O sigui, que cada vegada està fomentant-se més i pareix que la gent està solidaritzant-se millor i donant més roba, donant més... El que voleu és roba i peces, comentàveu, també roba de... dormitori, per exemple, no? Per a llits, arreplegueu de tot, però important que no es tracta de tirar coses que estan per a tirar al fem, pues mira, aprofite i en lleve de damunt este trasto. No, no es tracta d'això. Es tracta de contrari. Peces que puguen ser utilitzades per diferents persones, no? Exacte, que les tingues ahí, que molesten i que digues, mira, pa tindre-les en l'armari millor li donem, que tenen un ús i són correctes. O sea que... Saps què passa? Que vivim en una societat molt acomodada i que molta gent, entre jo el primer... en què canviem de roba per canviar. Des de la roba no li donem la utilitat que realment té, però no mos agrada. El color ja no és el que es porta. Es queda en l'armari, eh? Ja. Es queda en l'armari. I en definitiva, el de carregar-nos es tracta també un poc de ficar tot tipus de facilitats a tot el món. Expliquem un poc per damunt que els portadors i les portadores tots junts i si anem de la plaça del Beato, si vol bé que diga l'itinerari un poquet... Sí, anava a comentar ara després un poc recorregut, des d'Aurissiu, del Beatet, no? De l'església del Beatet. Del Beatet. Simplement és que la idea nostra, la idea principal, és molt senzilla. Nosaltres anem a passejar el Trono Fals per tot el centre històric, després si voleu entrar recorreguts, però és tan senzill com que la gent baixa de les seues cases i fica-li una comoditat i ho tira dalt. I ho tira dalt i nosaltres li podem assegurar una cosa, que poques... perquè quan toquem el tema de solidaritat és molt delicat, a mi personalment m'ho sembla. Però és que jo li vaig assegurar a tots els que porten això a Gandia que aquesta roba no va a vendre's, ni va a anar a ningú lloc, ni va a haver ninguna associació rara que faci... No, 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 no. No va a fer-se negoci en ella. No va a fer-se negoci i va a quedar-se a la gent necessitada de Gandia, o la de la nostra societat, o la del veí del que tenim al costat. És per ell el que anem a ajudar-lo. Això a mi, per exemple, una cosa que t'ha demanat, perquè a vegades... i jo soc de moltes associacions d'aixes que dones 3 euros i tal, però sempre penses, bueno, quan d'això arriba? Sempre tens aquest dubte, i no vull ficar entrada de juia a ningú, però tens aquest dubte. Així mola molt saber que aixa roba va al preventori, aixa roba va al centre d'acollida, cuida't perquè en el centre d'acollida hi ha Càritas, i fa molta roba, jo, gràcies que ho ha dit en Baró, però la roba de dona l'any passat també va fer molta falta. N'hi ha molta d'home, n'hi ha molta roba d'abrigo, però de dona i de xiquet, perquè xiquet, jo soc papà de dos, anem reutilitzant-la i això sempre pareix que és la que més costa i la que guardem per a... És la que més, quan acaba l'últim, és el que ja és per tirar, perquè això ja no pots donar. Però sí que és de veres que després vas una vegada, jo vaig una vegada l'any al preventori i dius, bueno, doncs encara van pitjor, no?, i podria haver-la donat. Entonces sí que... tot i aquesta roba de xiquets que moltes vegades això, que no el de bebè que han passat la temporada ja no s'agrà, doneu-la al preventori, saps què és? La Safor, que arriba la Safor. I una cosa, abans comentaves, Carles, que a l'hora de quan es va fer el tro, que vos carregava de sacs, bona cosa de pes, però en aquest cas, que tiren tot el pes que vulguin de roba. Quan més pes, millor. I a més que n'hi ha molta gent que ens ajudarà a portar-lo, per això no n'hi ha problema, o sigui que el Jimmy no n'hi ha, i és gran, o sigui que hi cap, no sé quan cabrà, però... Enric, perquè l'any passat va ser la primera edició de Carrega'ns i vam arreplegar més, no al voltant de, més de 2 tonelades de roba, o sigui que sí que va haver un límit i vam tindre que anar en carros del Massimàs acompanyant, buidant el Trofals, perquè... no és que no aguantara, però és que al final 2 tonelades i n'hi haurien xics i xiques tots duent-lo, però que el buidarem les vegades que faci falta. I fer 2 o 3 tros més? No, uno ja. No, però bueno, si l'any que ve, que ja tenim una xicoteta idea de com serà la Carrega'ns de 2019, l'any que ve n'hi ha una idea per ahir que les dones traguen el seu trono també i omplir els 2 tronos. Però no hi ha les idees. I al final ja va fer suport la distribució de roba, perquè després vosaltres la plegueu i ja s'ho doneu a centres i a cada centre fa la separació de les peces. No s'encarrega vosaltres de fer la separació de la roba, no? Estes de dones així, les de xiquets així, això ja s'encarrega a cada centre. Clar, s'encarreguen ells, Una cosa, a les 5 i 6 del Beat, de l'església del Beato, quin és el recorregut que feu? Teniu ja tot un recorregut marcat per uns carrers en concret. Sí, el recorregut és des del Beato, baixem fins a les Escolapies,
I després pugem per el que és Vilanova, Sant Francesc de Borja, fins al passeig. Pel passeig anem pel mig del passeig fins al carrer Major, baixem per el carrer Major fins a l'altura que talla l'Ajuntament, fins a Escola Pia, i ja tornem fins al Beato, altra volta. Pugeu, no recorde el nom del carrer que puja directament i que dona a l'església, no? del Beato. Ese carrer... És el Sant Duc? Sí, carrer Sant Duc. Molt de temps des que sol fer-se el recorregut. Que dura. Home, calculem... Dos horetes, no? Dos horetes. Hasta les 7. Volem acabar. O sigui, no vol dir que no... L'any passat m'ho van tocar les... No, és que l'any passat va ser també un poc de novetat, no? Volem com respon la gent en guany. Però l'any passat m'ho van tocar a les 9 de la nit perquè l'afluència va ser... Pensem que l'acollida va ser molt bona. Pensem. I entonces anem a veure un guany. Però la idea és que duri un parell d'horetes, que la gent tinga el trono en el carrer per poder tirar lo que, la roba que vulgui. I una cosa, clar, n'hi ha altres germandats que fan altres actes socials. És molt habitual en el col·lectiu de la Setmana Santa aquesta vessant solidària, aquest acte social que es destira pensant en les altres persones. Això és algo d'agrair també, no? Esteu molt implicats vosaltres en aquesta qüestió solidària. Sí, sí, bueno, és una característica de la Setmana Santa de Gandia, que té altres problemes, però justament això, el de la vessant social no el té, tant Junta Major com altres germandats, i jo tinc que dir que l'any passat, per exemple, no vaig a dir que van vindre totes, perquè tampoc ho vaig controlar, però podria quasi afirmar-ho, que si no van vindre totes, la gran majoria va vindre, va col·laborar, van portar-se. Unes, i això també és important, una bolsa ja és col·laborar. Si van vindre germandats, i superagraïts, que me van portar 20. Però en què baixi cadascú i porta una bolsa de roba o el que vulgui, que ho porten com vulguin. Diguem-ho de les bolses perquè és molt més senzill a l'hora de tirar-ho damunt, que n'hi ha que estigui agrupat en bolses. Però com vulguin, l'important és que col·laborem. Però si teniu una bolsa, no tingueu vergonya, porteu aquesta bolsa. Si uno té una jaqueta de l'any passat o de fa dos anys i no sé què, porteu aquesta jaqueta. Aquesta jaqueta és important, per a algú serà molt important. Vol dir que no passarà fred, estiver. Sí. Això també n'hi ha que recordar un poquet. Ser portador, portadora, què significa per a vosaltres? Bueno, la veritat és que jo des de menut mai estava clavat en Setmana Santa, no era molt aficionat a la Setmana Santa, i gràcies a Déu, gràcies al meu xiquet, fa 4 anys vaig entrar en la germandat i la veritat és que... Va ser el fill que va portar el pare? Exacte, va ser així. Va ser així. Entonces em vaig involucrar i la veritat és que no m'ho pensava. És algo que sents tant en la germandat com estar en el de portador. És algo que no es pot explicar. És algo que tens que provar per poder... per poder dir el que significa. Jo estic encantat de ser portador, jo crec que ho porto en la sang i no ho sabia fins fa 4 anys i els pèls em posen de punta el dia gran, o sigui que és impressionant, és impressionant. Amparo. M'havies preguntat fa 2 anys, o el primer any que vam dir, el que era t'haurà dit que era fatal, però se te passa quan arribes a la plaça i veus el sepulcre arribar i veus a tota la gent aplaudint i entrant, se te passa. És algo que t'emociona. Tu eres portadora de la Verge de l'Esperança. Sí. I Carles, portador del Sant Sepulcre. Se te passa enseguida. El mal és que anar a les reunions, tot. És algo que t'agrada i t'emociona. Estem parlant de devoció o és molt més també, més que devoció? Jo crec devoció. Sí. Estem parlant que es volia recuperar el portar el tro a muscle. Per què? Clar, no tindrà res a veure. El portar el tro a muscle, per què es va deixar i per què es volia, sobretot, per què es volia recuperar per part de la teua directiva? Pues, a mi és un somni heretat de la gent major. El sepulcre va començar eixint a muscles i el portaven estibadors del port. El portaven diverses quadrilles que anaven canviant-se, aproximadament cada mitja hora o 45 minuts, anaven canviant-se. I està concebit, la imatge escultòrica està concebida per a dur a muscles, a més, perquè té una explicació, la part terrenal, el soterrament, els àngels que pugen al cel, a més.
I es va concebir per portar a muscles. El problema és pues, que pesa molt. El Sant Sepulcre de Gandia, el massís, pesa un muntó. Aproximadament tonella i mitja, a part bateries... Bueno, anem a uns 600, uns 700... Uns... Carlos diu que sí, no cap. Sí. Puc garantir. Jo soc el portador de Sepulcre, jo ho tinc que dir, perquè, clar, des que hi ha muscles fa 2 anys, jo soc germà major, sí que he sigut de la Verge durant molts anys, tots els que han pogut i que m'han deixat, però tornant al que parlem del Sepulcre, el problema és que per un problema de que costa molt i que n'hi ha que buscar a molta gent i demés, pues es va fer un carro en l'any, que parla de memòria, perquè crec que és 57, es va fer 1957, es va fer un carro i des de entonces el Sepulcre així té un múscul un carro, que és una meravella que tenim guardat. O sea, com oro en paño, que té un pèndol que es meneja, que imita el caminar i demés. I què passava? Pues que la gent major que encara viu pues recordava el fet de que el Sepulcre sigui de muscle, no? I totes les directives, que formen part d'altres directives, era, wow, si podem, era una obra faraònica perquè necessitàvem un enginyer que ens ajudara i que en aquest cas ha sigut Rubén Bernabé, que ha ficat les seues hores i moltes i sabidoria en com fer les coses. I bueno, la idea, la germandat sempre ha tingut aquest xicotet anel de poder eixir conforme es va crear el Sepulcre, que era muscles. De fet, el que isca muscles és aplaudit per la germandat molt, moltíssim. I per la Setmana Santa de Gandia en general, no sé si per la Junta Major de Germandats, tenim que preguntar-li-ho a ells, però per el resto de germandats és una cosa aplaudida. I jo, per dir d'alguna manera, jo volia ser un dia germà major de la meva germandat, també ve de família, i jo volia ser-ho. I jo, pues, evidentment, tinc les gràcies a tota aquesta gent perquè jo he sigut el cap d'un equip que l'ha pogut traure i a mi m'ha parat gent major, portadors del Sepulcre, que ja estan, que estan molt majors, i sobretot uno, que li van demanar que fes un article en la revista de més, i es va emocionar i em va dir, mira, jo puc morir-me tranquil. Diu, o sigui, jo he tingut com una espècie de déjà vu, jo puc morir, i l'home és super emocionat, i la dona i tot, i pues de... Aquestes coses val la pena. Exacte. Si fora per tot el demés, no. Però sol és per aquest tipus de moments i per la gent major, el senyor Moreno, me'n recordo ara, per exemple, que és germà major honorari de la germandat, el que va dissenyar l'estandard i demés, que també, pobret, pues, jo ja si l'envié un beset molt fort, sap que me l'estime molt, i estava en el llit, té més de 100 anys, vam fer un homenatge d'enguany, com bé sabeu, i per aquesta gent que ha vingut, però no venen i t'exigeixen res, és que venen i te donen les gràcies, diuen gràcies. Sí. Pensàvem que això no ho tornaríem a veure i saps? Estem, sí. Ja t'ho dic, és per això. No te puc dir molt més. Vull que en digueu els tres, Ernest, Carles i Amparo, des de quan en la germandat del Sant Sepulcre i per què la germandat del Sant Sepulcre i no una altra? Amparo. Jo, perquè el meu home vaig començar a eixir en la Virgen per una promesa que va fer i el van passar al Sepulcre. I jo no isc. I jo no isc. Quan vaig saber que les dones també, em vaig apuntar. I estic molt contenta. Un detall que no han dit, el canviar, que el Sepulcre isquira muscles, va provocar també que la dona, o sigui, que la Mare de Déu de l'Esperança, la germandat, la directiva apostara per a que fos treta per dones. No vull muntar lío, no, perquè dona igual ser la primera que són. No van ser la primera. Jo, els meus amics i germans de la germandat del Nazaret crec que van ser els primers de Gandia. No se tracta de primers o segons, se tracta de que comencem ja a obrir el món de la Setmana Santa a la dona, que en la meva pròpia germandat està molt castigat. Se tracta d'obrir. Entonces, i el Sepulcre traguera muscles va provocar que la Mare de Déu de l'Esperança i s'hi ha portat per dones. Cosa també molt aplaudida. Clar. I Amparo agraïda. Sí, sí. Amparo pagada. No, i damunt, ja sabeu, que són un perill perquè ells fan sopareig, fan no sé què, és més perillós que els homes. Vaja que sí. Carles, des de quan i per què Sant Sepulcre? Bueno, ja he vist que el teu fill estava per ahí, també no sé si... Va ser per culpa d'ell, que va entrar en la bandeta del Sepulcre, perquè li agrada molt la música, i bueno, que serà la millor banda de totes, clar. Té dos bandes, o sigui que l'agrupació... Sant Sepulcre del Gandia sí és la millor, que tinc que dir jo, que és la meua, però és que a part d'això, si no és la millor, és
de les tres millors de la Comunitat Valenciana. De Gandia, pues ja que decidís que la gent, no sé, la que més li agrada. I després té la bandeta, on estan més els xiquets menús, també. Sí. Encara que jo també participe, però bueno. Carles tocava el tambor quan el deixaven. Sí, i bueno, ahir vaig començar a conèixer un poquet el món del Sepulcre. Em va agradar l'acollida que vas tindre i per part de tots, i la veritat és que vaig anar en seguida darrere del xiquet. Vinga, i tu de família, m'has dit que el ve? Sí, em ve de família. Fa un munt d'anys, pues jo... vist per la part de la República Argentina, jo anava a apuntar-me a la Bona Mort. Jo volia apuntar-me a la Bona Mort, però clar, com tenia en casa la gent era del Sepulcre, etc, etc. No podies... No, em van dir, no, de totes maneres, te parle de 7, 8, 9 anys. Sí. D'un mon pare, pues que ja ha faltat, va ser... o sea, ma mare va ser molt llesta, perquè jo van dir que jo vaig començar així i jo pràcticament no era... ni germà ni res, era un xiquet i em portaven darrere i jo aixia. I clar, mon pare no era molt de l'església, ni de missa, ni de Setmana Santa, i entonces van tindre molta mà esquerra, ahí, pues Javier, Roche, Jesús, tal, Montillo i tal, i van, hasta que el xiquet ho demanara, no? Quan el xiquet ho va demanar, pues clar, el pare no va tindre més remei que dir, pues el xiquet ho demana, pues el xiquet ho demana, i del Sepulcre, i evidentment, ara soc del Sepulcre, ja pràcticament no soc de Setmana Santa, sinó soc del Sepulcre. Una coseta ja per a acabar, el Sant Sepulcre, la Germandat, es va crear en 1816 per el gremi de los plateros, en l'any 73, 1973, va aprovar els seus estatuts. I clar, en este llibre, que es van regalar des de la Germandat amb motiu del directe que va fer del Sant Soterrament del Divendres Sant, de la processó, de la solemne processó del Divendres Sant, esta guia artística de la Setmana Santa Gandiana, on està tota la història de totes les cofradies. Clar, en la breu història de la Germandat de Sant Sepulcre, i vull que m'ho expliqueu, diu, és sota de les cofradies de major solera i antigüedat. Lo de antiguitat ho entenc. Lo de solera, per què? Perquè som el Sepulcre. Jo acabo dient-ho, perquè... Per una persona del Sepulcre, la Setmana Santa comença en el Sepulcre i acaba en el Sepulcre. No, bromes a part, solera per què? Pues perquè pensem molt humildement que tenim una de les millors imatges de Sant Juan Villalba, ja no de Gandia, no, no, i això és serio. Un grup escultòric possiblement dels millors de la Comunitat Valenciana, que no d'Espanya, perquè nosaltres hem anat i hem vist Sevilla, Màlaga i demés, i com a Sant Sepulcre. Mira, molta gent ve el Divendres Sant any rere any a Gandia a veure el Sepulcre. El Divendres Sant a veure el Sepulcre. No venen a veure altra cosa el Divendres Sant, venen a veure el Sant Sepulcre, que és el Divendres Sant única i exclusivament de l'any. Per què solera? Pues perquè som així, som el Sepulcre. És que no sé... No hi ha més. Sí, s'entén. Sí, tenint en compte que som una de les germandats més nombroses que n'hi ha, tenim bandeta, tenim agrupació musical, o sigui, és que... No te puc explicar per què. En l'època de la refundació i demés, pues clar, eren els senyorets de Gandia. El Pasqual Sanciforés va ser germà major del Sepulcre, sí. de Solera, eren els senyorets. I ahí s'ha quedat. Molt bé. Bueno, hem de dir, perquè l'imagineria és molt important en Setmana Santa, que en el vostre cas, l'escultor del Sepulcre és Antonio San Juan, i en el cas de la Verge és José Rausell Sánchez. Pues posem el punt final, recordant a la gent que està acompanyant-nos, tinc ací el cartell que anuncia ese Carrega'ns per al pròxim dia 15 a partir de les 5 de la vesprada des de l'església del Beatet, pues portadors i portadores que aniran acompanyats per l'agrupació musical del Sant Sepulcre per a desenvolupar aquesta acció social. Ja saben, qualsevol peça de roba que puguin utilitzar persones necessitades, ese pròxim dia 15 poden depositar-la en el tro de la Germandat del Sant Sepulcre. Moltes gràcies, gràcies per vindre a este raconet del magazín de Telesafor, a fer-nos partíceps i anunciar a la gent, donar-nos l'oportunitat d'anunciar este Carrega'ns de la Germandat del Sant Sepulcre. I que vagi tot bé. Gràcies a vosaltres per donar-nos veu, que al final és el que volem. Perfecte. Ernest, Carles, Amparo, un plaer. Gràcies. Igualment, gràcies. Posem el punt i final al test de magazín. Per la nostra part, no res més. Se volien anunciar-los esta cita del pròxim dia 15 d'este mes de desembre. A més, si hi carrega'ns l'acció social solidària de la Germandat del Sant Sepulcre.
Nosaltres posem el punt i final. Esperem en un pròxim magazín. Així a Telesafort.